Abans de fer qualsevol parlament és important omplir la panxa. Per això mateix, la celebració va començar amb un sopar on es van poder compartir opinions de diversos temes, entre d'ells, la llista de Cardedeu. Després, Antoni Giner va fer un petit discurs parlant de la història i l'actualitat de la llista. Un discurs que tothom escoltava amb molta atenció, fins i tot algú hi feia alguna intervenció. El correu electrònic, l'e-mail, per enviar missatges de text de forma anòloga al correu ordinari. L'inici de la nostra particular llista de distribució de correu, una imminent mostra del que han acabat sent les xarxes socials. Ja que estem a l'aniversari de la llista, no pot faltar una mica de debat entre tots els assistents. Un debat on la majoria de paraules eren d'Albert Cuesta, administrador del servei de la llista. La llista pretén ser una via de comunicació entre tots els internautes de Cardedeu i s'hi pot trobar informació, debats i qualsevol cosa que es pugui dir per correu electrònic. Però, què és pels llistaires la llista de Cardedeu? És la nostra xarxa social. Té 15 anys, però encara gaudeix d'una bona salut. Quan ens hem assabentat avui que tenim 700 subscriptors. Per tant, ara per ara diem que és la nostra xarxa social. La llista de Cardedeu és un mitjà de comunicació veïnal, una experiència bastant insòlita que afortunadament ha passat 15 anys i continua igual de viva que al principi. El bo és que continua viva i que està comunicant amb més de 700 famílies del municipi i el dolent és que potser està pesant més darrerament la funció de taula d'anuncis que la funció original, que era la de xerrada de cafè entre veïns. La llista, doncs, d'alguna manera és estar una mica al corrent del poble, estar en contacte amb el poble, és una eina més d'integració i de contacte.